de ciències per explicar-los el nostre projecte d'observacions científiques sobre les aranyes. Venim de l'escola Doctor Fortià Solà, de Torelló. La nostra escola és de doble línia, tot i que el curs vinent tindrem una nova línia P3. Consta de dos edificis, un on hi van els alumnes d'educació infantil i un altre on anem els de primària. Els que som aquí presents us explicarem el procés que hem seguit per fer el nostre projecte d'observació científica sobre les aranyes. Jo em dic Mariona i faig 4A. Jo em dic Eloi i faig 4A. Hola, em dic Aina i faig 4B. Hola, em dic Marc i faig 4B. Hola, em dic Aina i estic en el lloc de la Cristina. Hola, em dic Adrià i estic en lloc de l'Arnau. Aquest projecte l'hem fet els alumnes de 4A i de 4B, dins l'àrea de coneixement del medi natural. A la nostra escola es treballen unes unitats interdisciplinars, que vol dir que intervenen més d'una àrea. I l'experimentació i l'observació científica és una base important. Aquestes unitats es treballen de primer a quart, 2 hores a la setmana, i sempre que l'organització de l'escola ho permet, tenim 2 mestres a l'aula. Aquest any només n'hem tingut una, la Irene. Abans d'aquest projecte, sabíem ben poca cosa del món de les aranyes. Just les havíem treballat en el dossier dels invertebrats. És a dir, sabíem els fets més generals, que les aranyes són éssers vius del recte animal, depredadors, invertebrats autòpodes, de la classe dels aràcnids i la dor de les aranyes. Així que la mestra, la Irene, ens va dir que portéssim tota la informació que poguéssim sobre elles. I d'aquesta manera va ser com a través d'aquesta informació ens vam anar endinsant una mica més al món d'aquests petits i curiosos invertebrats. Tota la informació trobada la vam posar en comú amb tota la classe. Tothom va anar dient el que havia trobat sobre les aranyes i ens van ensenyar els llibres o el material d'on havíem tret. Ara ja començàvem a saber moltes coses sobre les aranyes i vèiem que tenien molts trets diferents dels insectes, cosa que a vegades confonia. Així que vam fer una taula que definís, com podeu veure en la imatge projectada, els trets més marcats d'una aranya i d'un insecte. I de ben cert que ens van quedar molt clares les seves diferències després de treballar. Ara us les destacarem al nostre món. L'aranya té 2 parts del cos, en canvi l'insecte en té 3. L'aranya mai té antenes i l'insecte sí que en té. Els ulls de l'aranya són simples i en pot tenir 6 o 8, en canvi l'insecte en té 2 o 3. El verí en les aranyes és present i el trobo en els quelícers, i l'insecte, si està present, està associat a la part posterior de l'abdomen. L'aranya té un parell de pedipals, que és l'òrgan copulador en els mascles, i l'insecte, en canvi, no en té. L'aranya té 8 potes articulades, en canvi l'insecte només en té 6. L'aranya mai té ales, en canvi l'insecte en té un parell. L'aranya sempre fa cena i la trobo a la part posterior de l'abdomen, a les fileres. En canvi, l'insecte només en l'arbre. La digestió de l'aranya és externa, en canvi la de l'insecte és molt variable. El desenvolupament de l'aranya és directe, que vol dir que els petits són idèntics als adults. I la de l'insecte, la majoria, presenten estadis de larva i nimfa. Després de conèixer els trets distintius entre una aranya i un insecte, vam fer un joc per grups. Aquest consistia en identificar les aranyes en un bunt de dibuixos. Havies d'estar molt atent, perquè, la veritat, a vegades et confonies. És curiós com no coneixes un invertebrat fins que l'analitzes de prop, oi? A partir d'aquí, la mestra ens va dir que portéssim aranyes, les que trobéssim i que ens fixéssim millor les a la fava, per saber el seu hàbitat i construir terraris a les seves necessitats. Entre els 2 quarts, vàrem trobar 4 tipus d'aranyes, que vàrem poder identificar segons un dossier d'aranyes que tenia la mestra, i també per fotos a internet.
i són les següents. L'aranya de potes llargues o domèstica, l'aranya saltadora, l'aranya d'espècie estagenària i l'aranya d'espècie esteatora. Tot seguit us les anirem presentant una a una. Aranya domèstica de potes llargues o de la pols. Aquestes aranyes viuen a les cantonades dels sostres. Quan les molestes, fan vibrar les teranyines, que són molt irregulars. No emboliquen els seus ous amb seda. Els agrada molt els mosquits. Aranyes saltadores. Són aranyes petites, que no fan teranyina, però sí seda. Tenen un sentit de la vista excepcional. Hi ha un opositor acurat molt característic, amb un parell d'ulls puntals molt desenvolupats. Es poden trobar dins i fora de casa. Estan a l'espera de les seves preses i després salten sobre elles. Aranya d'espècie octogenària. Tenen unes fileres posteriors molt llargues i anaven als llocs foscos i humits. Espanten a la gent per la seva mida. Fan una tela de llençol en forma d'embut. Aranya de l'espècie esteatoda. Són aranyes petites i fan les teranyines irregulars en la vegetació. Es col·loquen de cap al ball al centre de la teranyina. També es poden trobar sota les pedres. La viuda negra pertany a aquesta família. Hi ha més de 2.200 espècies en tot el món. Quan teníem les aranyes a l'aula, la mestra ens va anar demanant que expliquessin com les havíem agafat o trobat a la resta dels companys o companyes. Per així, podeu-los fer un terrari o més proper al seu hàbitat natural. Abans, però, ens van explicar les condicions bàsiques que en un terrari havia de tenir per tal que una aranya ens visqués a l'aula. Analitzem pas per pas la projecció que teniu al davant. El terrari ha de tenir una bona ventilació. El terrari ha de tancar correctament. Hem de tenir en compte la temperatura, ja que no els agraden els rajos de sol directes. Es poden deshidratar fàcilment. Han de tenir aigua o un aportament d'aigua. Nosaltres teníem un cotomoll en el terrari de pots i polvoritzàvem el terrari de terra cada dia. Posar pedres branquetes per adaptar-les al seu hàbitat i perquè puguin fer teranyines o amagar-se. Ara ja sí que podíem construir els nostres terraris. Vam adaptar ampolles de plàstic per les aranyes domèstiques i també terraris que teníem a l'escola en terra per les aranyes de terra. Cada dia observàvem les aranyes i ens va començar a inquietar la seva anatomia. Així que la mestra ens en va mostrar una i ens van explicar les parts més destacades que ara nosaltres intentarem transmetre. Les aranyes es diferencien de la resta d'artròpodes perquè es divideixen en dues parts, cefalotòrax, o prosoma, i abdomen, o pistosoma, i estan units per un petit pedicel cilíndric. Les aranyes no tenen músculs a les vuit potes, de manera que les mouen per pressió hidràulica dels seus propis líquids corporals. Parts que trobem en els cefalotòrax. Fixeu-vos en els pedipals. Són una mena de potes llargues i brilles que ajuden a la masticació i barreja de l'aliment. En els mascles, els pedipals estan modificats com a òrgans copuladors per la transferència de l'esperma a la femella. Mireu els calices. Són dues parts situades davant de la boca i que acaben en una petita ungla. Els calices treuen el verí i paralitzen a la seva presa. Barrejat amb el verí, treuen enzims digestius que ajuda a desfer la presa i és on comença la digestió externa. Fixeu-vos en les potes. Tenen vuit potes locomotores, cada una d'elles articulades per diverses parts i acabades amb una petita ungla. Aquestes potes estan plenes de pèls sensorials. Fixeu-vos en els ulls. Presenten entre 2 i 8 ulls. Les de les coves no hi veuen. Van perdent la visió perquè no la necessiten. S'han acostumat a la foscor. La seva visió és generalment dolenta,
encara que certes espècies activament caçadores hagin desenvolupat una visió molt bona. Exemple, les aranyes saltadores. Parts que trobem a l'abdomen. Mireu l'abdomen. L'abdomen té uns tubs cilíndrics, generalment sis, per on l'aranya treu la seda. Aquests estan connectats amb les glàndules reproductores de seda. També tenen les plaques pulmonars, que interiorment es connecten amb un pulmó en forma de llibre i l'orifici traqueal per on respiren. En aquesta imatge podem veure d'una manera molt clara les fileres de les aranyes, entre altres parts anteriorment esmentades, com els pedipals. Cada cop estàvem més engrescats en el món d'aquests petits invertebrats. Així que la mestra ens va demanar què volíem saber de les aranyes i hem trobat. Les dues classes van sortir aquestes quatre curiositats. Com es comporten les aranyes si estan en un espai reduït i de quina manera es comporten si estan en un espai més ampli. Tenim curiositat per saber si fèiem un camí de sorra i posàvem una aranya dins de cada camí. Quina direcció tindria l'aranya? Seguiria el camí recte? S'aturaria? Aniria per on volgués? L'última era la seva reacció davant de diferents obstacles. I també la de la reacció al so. Per realitzar dites observacions, seguim una fitxa de Zoom amb els apartats que podeu veure en la diapositiva. Alguns aspectes els havíem d'omplir abans amb el grup d'adopcions i la resta després de la posada en comú dels diferents usos. L'organització a l'hora de treballar a l'aula per fer les observacions, posada en comú i fitxa guió, va ser la que veieu a les imatges. Ens distribuïm en quatre grups i cadascun d'ells fa una observació. El secretari omple la fitxa amb el recull del grup. S'exposa cada observació davant de la resta de companys i companyes i s'arriben a unes conclusions. Individualment s'omple la fitxa guió. Paral·lelament a classe es treballa un dossier general sobre les aranyes. Ara que ja us hem emmarcat el nostre treball dins del projecte, us passarem a explicar més acuradament les nostres quatre observacions. Atenció! Primera observació. Observar el comportament de 7 aranyes saltadores en un espai gran i 7 en un espai més reduït. Què sabrem sobre el que volem observar? Sabem que les aranyes són molt agressives, ja que es maten les unes a les altres, encara que siguin de la mateixa espècie. Són molt territorials i carnívors. Què creiem que pot passar? Deducció. Creiem que en un espai petit, com que són tan agressives i territorials, es posaran nervioses i s'atacaran, fins i tot es mataran. En un espai més gran, creiem que com que podran marcar més territori, s'escamparan més i no es molestaran les unes a les altres. Material que necessitem. Un pot de vidre adequat, amb forats a la tapa, cotó humit, terrari amb terra, aranyes, unes 14 aproximadament. Preparació. Procés a seguir. Hem agafat un pot de vidre amb forats a la tapa. Hem introduït un cotó humit i branquetes. Hem ficat 7 aranyes saltadures. Per altra banda, hem agafat un terrari de terra, el qual està ventilat. Hem momificat la terra i hem col·locat també unes branquetes i pedres. També hem ficat a dins 7 aranyes. Observacions. En el pot de vidre, les aranyes es toquen contínuament amb els pedipals i marxen corrents. Se les veu neguitoses, inquietes. En el terrari s'escampen i se separen les unes de les altres. No es molesten gaire, però les petites s'escapen de les aranyes més grans. Conclusions. Arribem a la conclusió que si tenen un espai gran, s'escampen. Normalment no es molesten, però en un espai més reduït es posen neguitoses i es molesten, i fins i tot s'ataquen. Donats dos camins de terra, observar si l'aranya seguiria el recorregut en línia recta o, pel contrari, farà la seva.
sabem sobre el que volem observar? Sabem que les aranyes volten per tot arreu, sense seguir cap camí. Això ho hem vist molt bé en el terrari de la classe, on les aranyes volten per tot ell, però principalment per les parets i s'amaguen als racons. També sabem que són invertebrats prudents, palpen molt amb les potes i quan es noten segures, avancen. Què creiem que pot passar? Deducció. Un grup va considerar que les aranyes no seguirien el camí, sinó que anirien a on voldrien. Un altre grup va dir que l'aranya gran pujaria pel camí de sorra i l'aniria explorant. En canvi, l'aranya petita avançaria pel costat i de la sorra s'aniria parant perquè ha d'explorar. Considerem que amb les aranyes el tamany els dona seguretat. Material que necessitem. Sorra per fer els camins, dues aranyes de diferent espècie. Aranya saltadora, espècie tesonària. Preparació. Procés a seguir. S'obre una taula i els marcs per picar. Preparació. Procés a seguir. Posem una aranya de l'espècie tesonària sobre la taula i ens preparem per picar de mans. Primer sobre l'aranya, després a 10 cm de l'aranya, a 20, a 30 i així successivament. Observeu la reacció de l'aranya. Observacions. Hem observat que si fem un cop molt a prop de l'aranya, aquesta es queda parada a l'acte i engunyeix les potes. Es fa la morta. Queda aturada 30 segons. Després avança ràpid. Si piquem els mans cada cop més lluny de l'aranya, s'atura cada cop menys segons i avança més ràpid. Conclusions. Hem arribat a la conclusió que les aranyes senten el soroll de la picada de mans, principalment si estan a la vora, i es paren i es fan les mortes. A mesura que senten la picada de mans lluny, s'aturen però menys estona. I si piquem sobre la taula, fan exactament igual. Si senten la vibració més o molt llunyana, reculen i s'acosten al lloc inicial, com si sentissin una presa. Quarta observació. Observa la reacció de l'aranya quan troba un obstacle. Què sabem sobre el que volem observar? Sabem que les aranyes palpen molt amb les seves potes i pedipals. Què creiem que pot passar? Deducció. Creiem que l'aranya, quan trobi obstacles, no s'aturarà. Anirà caminant i passant per sobre dels obstacles tot pel pan a l'hora. Material que necessitem. Sorra, pedres, banquetes, herbes. Tres aranyes de diferents espècies. Aranya domèstica, saltadora i espècie esteatoma. Preparació. Procés a seguir. Damunt d'una superfície plana, en aquest cas la taula, fem un tancat amb sorra i a dins i posem diferents objectes. Pedres, banquetes, herbes. I posem les tres aranyes per observar la seva reacció. Observacions. A sorpresa nostra, les aranyes no palpaven gaire els obstacles, sinó que passaven directament per sobre, principalment pels pals i les pedres. En canvi, les banquetes petites no s'hi enfilaven. Si de cas s'hi amagaven a sota. Totes les aranyes passaven per sobre el cercle de sorra menys l'espècie esteatoma que no sortia del tancat. Conclusions. Les aranyes són segures en el seu territori. Si les posem en un espai nou, desconegut, observem que palpen molt i es mostren inquietes, insegures, i no paren de bellugar-se i fins i tot ens hem trobat que tremolen. Fins aquí el nostre treball del projecte. No obstant, us podem dir que, a part d'aquestes quatre observacions més detallades, nosaltres anàvem cuidant i observant les aranyes de la classe a diari i per tant, també vàrem descobrir moltes més coses. Ara us ensenyarem només unes quantes. Altres observacions. En el terrari de la classe, on teníem les aranyes de projecció, ens vam adonar que vivien els racons. Al cap de 6 dies ja ens van fer capons. Estàvem integrats a veure què hi havia dins. Sabeu què hi havia?
ous. Ens vam adonar també que quan portàvem aranyes dins un pot, fèiem així bruscament per tirar-les al terrari i per no caure i fer-se mal deixaven anar el fil d'emergència. Curiositats que hem après de les aranyes i que volem compartir. L'aranya més gran del món, la migala gegant, que viu a Sud-amèrica. És l'aranya de major tamany coneguda del món. Arriba a tenir un tamany de 8 a 30 centímetres. Pot arribar a passar 100 grams. Pot arribar a desenvolupar uns ullals de 2 a 5 centímetres. Pot viure fins a 14 anys. Aquesta aranya menja ocells. L'aranya més petita, Pato Marfès, viu a Samoa. La femella adulta mesura 0,4 mil·límetres i els mascles poden arribar a ser més petits. Com sabem si és mascle o femella? Pel tamany, perquè la femella és més gran, pel color, perquè el mascle té els colors més vius, i pels pedipals, perquè el mascle els té més desenvolupats. Quins són els enemics de les aranyes? Els ocells, els insectes com la vespa, les serps, les sargantanes, les granotes, alguns peixos i de vegades elles mateixes també són enemigues de les pròpies aranyes. Es maten les unes a les altres. Com reaccionen davant del perill? De diferents formes, escapant-se, amagant-se o atemorint a l'enemic. Totes les aranyes tenen verí, però no totes són verinoses per l'home. Existeix una espècie d'aranya vegetariana que viu a l'Amèrica Central. Una altra curiositat és perquè utilitzen la seda de les aranyes. Per moltes coses. Per fer teranyines. A vegades, un cop ja no les fan servir, se les mengen, ja que porten molts nutrients. Per embolicar els ous, com hem pogut observar en el terrari de la classe, per al fil d'emergència, per anar d'un lloc a l'altre, per fer tapissis davant dels caps i per fer regals. Perquè en època de còpula, els mascles agafen una presa i l'emboliquen amb seda i llavors li donen a la femella. I a vegades només donen un capoll amb seda i ja està, sense res a dintre. Volem acabar aquesta presentació amb la lletra d'una cançó. Pot o llarga cap aquí, pot o llarga cap allà. Fila a fila, teixidora, tapa tot aquest forat. Ai, molleta, senyor vigilós. Ai, mosca, no va l'instant. Caureu a la teranyina i no en sortireu pas mai. Esperem que us hagi agradat.